Si saps un idioma i tens curiositat per aprendre'n de nous, hi ha una proposta a Cardedeu que t'ho permet fer. Banc del Temps segueix apostant per l'intercanvi de coneixements i aquest divendres es va decidir per l'àmbit lingüístic. Així, a les 7 de la tarda, tots aquells interessats en aprendre algun idioma i en coneixen les normes escrites i orals, podia acostar-se a Sant Corneli. Allà, persones que, per exemple, dominaven el francès, podien parlar amb d'altres que també el coneixien, però que volien guanyar-hi fluïdesa o més coneixements. Des de l'organització es considera que, de moment, aquesta és una proposta que està engrescant a força gent. Sempre va degotant gent. Durant tot el curs hi ha gent que es va apuntant i potser algú altre doncs, que ho ha de deixar doncs, perquè, jo què sé, li surt una feina en un moment donat. De cara al curs vinent estem valorant la possibilitat d'obrir algun altre dia, potser dissabte al matí, perquè tenim una llista de gent que està interessada però que, per exemple, el dimecres no li va bé. Llavors, doncs, bueno, hi ha aquesta possibilitat, mica en mica anar veient i valorant si podem obrir doncs, un altre grup. L'aprendre idiomes, doncs, es pot agafar ara de manera entretinguda i més amena gràcies al Banc del Temps i la seva proposta d'intercanvi lingüístic.